en primer lloc dirigint el pas doble Antanyona, original del compositor Francesc Tormo, i a continuació l'Opus Sinfoniacum 1977 del compositor Willy Soenen. Juan José Cuenca Antón, que naix en agost a Alacant, allí comença els estudis a la seu de l'Unió Musical a l'edat de 8 anys. Està en possessió del grau mitjà de fliscorn i del grau superior de trompeta. Podem destacar com a professors seus a Josep Ortí, a Leopoldo Vidal, a José Pastor, a Douglas Proset, entre altres. La resta, pues, del concert, o siga, la segona i tercera part, estarà dirigida per el titular de l'Associació Musical de Bocairent, Josep Rafael Pasqual Vilaplana. I ho farà davant l'impossibilitat d'assistència del segon director i ja esmentat. Josep Rafael Pasqual i Vilaplana naix a Muro el 1971, on comença els seus estudis per a continuar-los al Conservatori d'Alcoi, d'Alacant i València. Des de 1988 estudia direcció d'orquestra amb el mestre holandès Jan Kober. Assisteix a diversos cursos i seminaris sobre direcció a Cullera, Alboraig, Kenkade, Thorn i Tilburg a Holanda, Chicago i Viena. Ha estudiat amb els mestres Pérez Busquier, José Collado i, com no, com tots sabeu, és el director de l'Associació Musical de Bocairent. De vostra banda! Davant tots vosaltres, el director Juan José Cuenca i Antón. La composició Opus Sinfoniacum 1977 del compositor Willy Soenen.